Polla, polla, polla. Aquest tio està boig. Ja està superboig. Gilipolles! Però si aquí no hi ha res. Però tio, Aquí no hi ha res. estem morts, catxó de Downer. Fred. Sida. Estoy dejando la meca, coño. La meca no està cap aquí. Menys teniu que dibuixar el que hi ha aquí, aquesta escena. Ah, una mica de sida. És una mica de sida personificat. És que està molt fosc i per tant és nica. Digues, sí. L'esquelet olós... No, a mi no me l'has de donar el regal. Ja s'ha vist, vale? A tomar pel cul. Molt de sida. Una X. Hi ha una X. Marcada. Ah, vale, guai. Està mort! Que puten, no sé què! Qui és? No ho sé! Què passa? Que has tingut un malson? Sí, he anat malson. És que no puc. Us presento l'anfitriona, l'Aranya Filo. Ja està, o què? Què va? Sí, està. Ja hem de repetir aquesta escena, que està molt bo. O bien rica que estava. Va, busqueu solucions. Busqueu solucions. Tots a menjar cucs. Faig un contra un. No. Piques verticales no. Molt bé, Uri, molt bé, Uri. Quantes en falten? Seguim calents o no? Esteu escalfant, us esteu Jo estic al cap, jo estic... A veure el dibuix, Oriol. No està acabat. Jo què sé? Un cap amb una creu. Tio, deixa'l. Seguiu-la. Una mica de por fa vostè, Deixi's fot de cap, és la seva especialitat. Jo, Tu, nosaltres, per tot això. per tot això el tenim de buscar.